però jo sóc traumatòleg i el que em dedico és a fer traumatologia del deportista. La medicina esportiva la fan altres persones, no la faig jo. Jo no escuto el cor, no miro pues, com està el pulmó ni com... no. El metge esportiu cuida de tot el cos, però veure que estigui bé i donar-li vitamines, veure la temperatura... O sigui, això és la medicina del deport, és això. I jo aquí no hi entro, jo només entro quan han tingut lesions. O sigui, la diferència és aquesta. Que un és el cuidado en general del deportista, veure com està, el seu estatus, la seva forma física, que estigui bé, i l'altre és el traumatòleg, però el traumatòleg es dedica molt al deport, que tampoc n'hi ha una especialitat que sigui traumatologia deportiva, no la hi ha. El que dins de la traumatologia et pots dedicar a fer pròtesis, a fer columna, i una és les lesions del deportista. Que quines són? Pues a nivell articular, totes les que hi ha, pues el genoll, que és la més corrent, meniscos, lligaments, cartílag, lesions de tendons, això és el més freqüent, i seria molt diferent el que fa pues, el veller, que fa pròtesis, per exemple. Que això, pues jo no ho faig, estic molt focat a la medicina esportiva. Per què? Perquè porto tota la vida dins del món de futbolistes. Vaig començar a entrar l'any 65, quan jo era jugador de futbol, que no era ni estudiant de medicina. I clar, perquè després he passat allí, he fet estudiant de medicina, he fet metge, i tota la vida, 46 anys.